Obres quasi enllestides al nou circuit de motocross de Constantí. Tan sols queden els últims retocs com la senyalització per tal que el nou espai ja pugui acollir entrenaments i competicions. Aquesta serà la nova casa del Club Esportiu de Motociclisme en uns terrenys de 40.000 metres quadrats cedits per l'Ajuntament al nord-est del polígon industrial. Això, però, no serà tot perquè després d'acabar la pista de motocross encara quedaran altres actuacions. Per una banda, la millora dels accessos de les instal·lacions, de l'altra, i la més ambiciosa, la construcció d'un circuit de velocitat d'asfalt i un altre de trial per a bicicletes. Totes dues pistes dependran del mateix club de motociclisme. Constantí és un municipi de motor, de gasolina, i per tant és un deute, no?, que ja tenia l'Ajuntament amb totes les entitats de motor a Constantí, i per tant serà ja una instal·lació molt potent en què a nivell estatal serà una de les millors, i per tant també entitats del municipi, doncs, podran gaudir-lo.